¿Vols foto? No, que si mi foto. Ah, sí, sí, sí. ¿Pots contar tres? ¿Eh? ¿Pots contar tres? 3, 2, 1, dropping. Super good, little bit crusty. Yeah, certainly not worth the helicopter. Yeah, there's one. See you. Be careful, Tommy. Wait, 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 wait. Be careful, up, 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 up. Okay. Let's go down. It's not, we're not good to stay here, huh? No, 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 no. It's not good though. Avalanche, avalanche. Yes. Call for help! Tommy! Put the search mode! Put the arma, come on! Haran, hi! Tommy, please!
Come on, Tommy! Put the airbag in surge mode! Surge mode! Yeah. Stay calm. I'm okay, but my it is on search. No, sir. Two victims said. I understood. Okay. Me too. 9 meters. 10 meters. Bah. Hi guys, he's here! Stay there! The shovel, please! My shovel is gone! It's yeah, okay. Call for help. Yeah. It is here. No. Okay. Yeah. So, prof here. I'm gonna call help. Too much snow. I'm gonna go. Ah, now I hear. Can you feel him? It says 1.6 meters here. 1.6, 1.7. But make your shovel, make your shovel. Is it here? No, I'm not sure. We definitely need rescue. Just call or call, I keep looking. Here. 1.6, 1.5, 1.4, 1.3, 1.4, here. Probe here. Must be here. 1.4. Is it here? Come on. It is here. It must be. Let me do probe again. You call. Probe again. I'm calling. Come on, it's here. It's here. Alan? What is that? Hi. Hey, Dom.
falling. Huh? Here, there are mosses here. Keep following the arm. Aran? Move a little. Yeah, yeah. The mouse. Oh. Aran? Hey! Aran! Aran! I'm saying? Aran! Aran! Hip! Aran! Respira! Hey! Vale, ve! Ve, tio, Aran, ve, respira! Agafa aire! Agafa aire, tio! Aran! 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 Vinga, va, que ja està això, tio! Puta mare! Puta mare, ja està! Ja està, tio! Que et anem traient, vale? Vinga, molt bé! Molt bé, tio! Vale, tio! Ok! Pots moure la mà? Eh? Aran? Senti sol. Keep falling, keep falling. Take a shovel. Wow. Vamos, vamos. No, vale. You cannot, because I could not move my legs. Yeah. Keep shoveling. He's not breathing. Yeah, yeah. Aran, ves que Aran, ves que sí. Ah, that's great. Fuck, he's breathing, that's it. No, she's fine, she's fine. Keep trying. Keep calling, call the helicopter, Lee. Call the helicopter. Que bona, tio, Aran, hòstia. Molt bé. Ves fent així. Ves fent així. Perfecte. Perfecte, Aran. Molt bé, tio. Vale, estem trucant, vale? Eh? Molt bé, tio. Molt bé, tio. Iepa! Boníssima, xaval. Boníssima. Vinga, ves fent així. El Tomi està traient la neu, vale? Vinga, molt bé. Estàs bé, Aran? Eh? Yeah? Estàs bé? Yeah. No, signal. No signal. No, you got enough skis? I got board. I go. East face, back to me. Yeah. No, llança. East face. East face. That's better. See? Yeah? Molt bé. Molt bé, segueix fent això, crac. Vale, bé, genial. Del braçer esquerre, abraçam cap a... No, espera, espera. Estira'm del fas. Ja ve l'helicòpter, Aran. Thank you.
Yeah, with a ski basket, at least two people pulling bags out of the ski basket. Five pistas. Está de santa raya. Está respirando. Sí. Fa molt mal el pit. Està conscient. Fa molt mal el pit. Hi ha algú més? No. No, no. L'altre ha anat a buscar ajuda. Sí, ha obert. Està del tot. Cuando digáis, ¿vale? ¿Preparados todos? Preparados. Venga, una, dos, tres, vale. Arriba. Ahora, venga, bajamos. A partir del treball de camp i la interpretació de fotografies, hem pogut determinar que es tractava d'una llau de mida destructiva 3.5, amb un dipòsit de fins a 5.000 tones i un metre d'acumulació. La llau no va ser encara més gran, degut a que una placa natural prèvia havia purgat gran part de la neu acumulada en aquest vessant. L'estructura de la neu és prou simple, una placa tova que reposa sobre una capa formada per cristalls grans i angulosos, gobelets i facetes de més de 2 mm de diàmetre. El gruix mitjà de la cicatriu era d'uns 50 centímetres, amb màxims que s'atansaven al metre. Un cop analitzades les condicions de la neu en les que es va produir l'accident, revisem ara com era el terreny. La llau es va produir ben bé al cim del Tuc de la Llança, a 2.650 metres d'alçada, al límit entre l'Aran i el Pallars. La proximitat a l'estació d'esquí pot resultar enganyosa. Es tracta d'un vertader vessant d'alta muntanya. La seva orientació és nord-est, és la que estadísticament major nombre d'accidents acumula el Pirineu. Pel que fa a la classificació ATES, reuneix tots els condicionants per ser catalogat com a complex. Els pendents a la zona de sortida superen clarament els 35 graus, amb zones rocoses encara més pendents i una zona plana al peu del vessant. El vessant és molt favorable al desencadenament accidental de llaus, no només per la seva forma convexa, sinó també per la presència de barres rocoses que deixen a la placa sense suports i que poden actuar com a trampes del terreny. Per entendre les causes d'aquesta llau, hem de remuntar-nos ben al començament de la temporada. Unes nevades molt primerenques entre el 31 d'octubre i el 4 de novembre van deixar-nos amb 30-40 centímetres de neu per sobre dels 2.100 metres. A partir d'aquí, l'anticicló s'instal·la sobre el Pirineu i en les següents 10 setmanes només hi ha 8 dies de mal temps. Això ens deixa amb les solanes completament pelades i a les obagues un mantell prim i cada cop més fred. El temps serè provoca l'arrofredament superficial de la neu per radiació
que sumat al poc gruix generen un gradient de temperatura molt gran. Això condueix a la formació de cristalls grans i angulosos anomenats facetes i gobelets. En aquestes condicions, els cristalls van perdent enllaços entre ells i la neu va prenent un aspecte de sal gruixuda força característic. El bloqueig anticiclònic finalment es trenca i entre el 21 de gener i el 3 de febrer s'acumulen més de 300 centímetres de precipitació, acompanyats de vents forts de component nord. En aquests tests, fets uns dies abans al tub de la Salana, en un vessant d'orientació similar, podeu veure com la nostra sobrecàrrega pot iniciar la fractura en aquesta capa feble enterrada. Però el que resulta més destacable encara és l'elevat potencial de propagació que té aquesta capa feble combinada amb la placa que la carrega. Qualsevol fractura iniciada és capaç de recórrer una llarga distància i generar allaus amb cicatrius molt llargues. Fem el zoom ara a les condicions de la neu i del perill d'allaus els darrers dies abans de l'accident. El diumenge anterior havien caigut 50 centímetres de neu nova, amb vent del nord moderat que havien fet pujar el perill d'allaus fins a fort 4. El dilluns dia 4 surt un dia radiant. El perill baixa a 3, però en el butlletí s'adverteix la necessitat d'evitar encara terreny complexe, donada la complicada situació de neu ventada i capes febles persistents. El dia previ a l'accident, un front càlid fa pujar la cota fins a 2.100 metres i acumula 20 mm de precipitació. El dia de l'accident és radiant i el butlletí baixa a 2 amb l'advertiment de que les obagues dels nivells de neu sucre enterrats encara poden mostrar-se reactius i donar lloc a allaus de mida gran. Finalment, a l'endemà de l'accident, el BPA torna a marcar 3. S'interpreta que la situació és més delicada del que es pensava i que, a més, una situació de moderat 2 per capes febles persistents no és ben interpretada ni gestionada per el públic. El terreny en què estàvem és un... es podria dir que normalment estem en aquest tipus de terreny, amb aquest tipus de pendent i així. No és allò que anéssim a fer alguna cosa fora de lo normal, és un espai o un lloc on normalment algun cop hi hem anat ja. Aquell dia vam decidir anar a l'est de la llança, de fet ho vam decidir la nit abans amb l'Aran i li vam comentar al Tomi i bé, ens feia gràcia anar allà perquè bueno, era una línia maca, dies abans l'havíem vist que ja semblava que tenia neu i així i bueno, res, vam agafar i va tocar anar allà. Aquells dies vam estar esquiant a Peulla, vam estar fent l'Asís, vam fer un parell de rondos a l'Asís i després també vam decidir anar a la llança perquè més o menys era la mateixa orientació i així, a l'Asís no ens havia passat res, havia estat superestable tot i com vam pensar que la llança i l'Asís si fa no fa eren més o menys la mateixa orientació, mateixa alçada i pendent, doncs no ens va... Bueno, vam decidir anar allà, vaja. I el que no havíem pensat és que, clar, l'Asís és un lloc on si sempre s'estan desencadenant allaus artificialment i es va netejant tot, diguéssim, en canvi a l'est de la llança, doncs no. Aquell dia no. Portava diversos dies al BPA, recordo, em sembla ser que estava bastant igual. Ja també és això, vam pecar de no mirar-lo perquè havíem estat dies anteriors esquiant en terreny molt similar. Més o menys ens imaginàvem com estava, la placa feble aquesta persistent creiem que ja quedava reduïda en espais molt remots i que no... Bueno, la vam menysprear i li vam treure importància, sabíem que n'hi havia i allà hi vam patinar. I bé, això al final és algo que s'ha d'agafar com un hàbit,
sigui el que sigui, creguis el que creguis, perquè llegint-ho acuradament sempre, sempre, si més no, et refresca de com està tot. Vam pujar per la cara sud, des del reenvio del telearrastre de la llança, i res, vam fer la típica pujada que es va fins a dalt, i un cop a dalt, doncs, res, ens vam començar a baixar. La idea, bueno, primer va baixar l'Aran, després va baixar el Tomi, després vaig baixar jo, vaig començar a baixar jo. La idea era fer un giros, fer el tubo que hi ha sortint a mà dreta, i després, un cop sortint del tubo, parar-se a mà esquerra, per si baixava alguna cosa del tubo, doncs que seguís recte i poguer-ho esquivar. Després, bueno, va baixar l'Aran, va fer això, es va esperar sortint del tubo a mà esquerra, anant a buscar unes pedres que hi havia per saltar, i després va baixar el Tomi, van estar els dos allà, i després ja el Tomi tampoc ho va veure massa clar, però bueno, es veu, no sé si es veu en algun moment, com baixa una mica de purga del tubo, però és algo petit i passa pel costat, algo que ja està com mig previst. I després, res, després a la que, bueno, la planificació bàsicament va ser així. I després ja vaig comptar fins a... vaig deixar un marge de mig minut o així i vaig començar a baixar jo. I ja va ser, abans de començar a baixar, res, a la que van començar a córrer una mica els esquís sense fer cap gir ni res, va ser quan va trencar tot. Jo tenia l'STA1, que havia fet un parell d'anys abans, i algun cop amb l'Aran recordo haver estat al camp d'herbes de Tavascan practicant. Les sensacions que tinc durant la llau és que primer intento quedar-me dalt, i després ja veig que no puc, i després ja per dins ja em faig una idea de tot el que pot passar, i va ser bastant així el que, bueno, no sabia com acabaria, no? Primer vaig començar a notar que donava voltes, i després ja sabia que sota hi havia els tallats, després també em va venir el cap que si estava baixant tot allò els companys també estarien per allà baix i els enganxaria, i bueno, després ja va ser, això ho vaig pensar en el primer pla, i després ja quan pensava que venien els tallats ja els recordo, i potser és el que em va fer més por, el rato d'estar a l'aire i no saber què passaria quan toqués a baix. I bueno, després això, recordo saltar dos cops, estar a l'aire com, no sé, el rato no el sé, però se'm feia etern, i després per sort que ja sobre tou i no em passava res. I bueno, després ja, quan vaig passar els dos tallats, vaig notar que ja em començava a frenar, em vaig intentar ficar les mans a la boca perquè havia sentit que diuen que t'intentis fer una càmera d'aire i així, però a mi em va ser impossible, o sigui, intentava ficar les mans així i em colava la neu per tot arreu i no podia fer càmera. I després, per sort, primer vaig tenir la sensació que m'estava quedant enterrat, vaig començar a veure tot negre i fent-me la càmera d'aire i així, i ja pensava que em quedava enterrat, i per un moment després la llau va cedir una mica i em va deixar colgat fins aquí. I després, primer moment vaig agafar aire molt fort, i després ja vaig veure com estava el Tom i el final, i em va donar per una part una mica sensació de... bueno, com una bona sensació, però per altra banda sabia que l'Aran, pues, que estava allà i que o ens desenterràvem ràpid o malament. I també vaig tenir la sensació, sobretot, de que no m'ho creia, de que estigués bé, perquè és que havia baixat tota la muntanya. Va ser el primer que vaig fer, em vaig quedar mirant la muntanya i no em creia que hagués arribat bé a baix. Uf, des d'aquest accident he après moltes coses, sobretot que
que de vegades les coses poden ser més grans del que sembla. Quan planifiquem la baixada, per exemple, una de les coses que em ve del cap és que dius, allà hi ha unes pedres, allò aguantarà una mica, fem dos giros sense apretar i sortim, i el que de vegades et pot semblar que estàs en un lloc segur, si baixa tot, no ho és. I sobretot això, després anar analitzant constantment la muntanya, que no és algo que no fem mai, o sigui, és algo que sempre fem, però també a l'hora de baixar no costa res, doncs clavar el bastó, parar un minut i fer una cata, aviam com està tot i així, i són coses super senzilles i super ràpides de fer que et poden salvar d'un bon susto. El material de seguretat també és una de les coses que és bàsic que tothom porti. Estiguem, jo crec que ja estiguem esquiant en estació, fora, on sigui, i que el porti tothom. En el nostre cas ens va passar que el Tommy, al caure per les pedres, se li va trencar la motxilla, va perdre la pala i la sonda, i quan ens vam trobar que havíem de fer el rescat, doncs només ho vam poder fer amb la meva pala i amb la meva sonda i amb el meu arba. Per tant, és algo que tothom del grup ha de dur i complert, i sí, és algo que sobretot va bé, és vital portar. Vital.